Pagoda del Turó del Tigre. Lleons guardians abans de creuar la riera per poder entrar al parc on hi ha la pagoda. Avinguda amb arbres de càmfora. Jardí de bonsais reconegut a nivell mundial. Pi de 5 agulles. Entrada al recinte del parc on hi ha la pagoda. Un Buda. La pagoda està situada damunt d'un turó. La construcció és de l'any 907. És una construcció de secció octogonal de 7 nivells. Fa 47 metres d'altura. Degut a la mala fonamentació, la pagoda s'ha anat inclinant i el punt més alt s'ha desplaçat 2,3 metres, d'aquí el seu nom de pagoda inclinada. Sortida del parc. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.